Vas al súper, demanes una bossa i la llences. Compres un refresc, demanes una canyeta i la llences. Vas de pícnic, utilitzes coberts de plàstic i els llences. Compres una ampolla d'aigua, te la beus i la llences. Tots tenim tics. I cada vegada que els repetim, fem que el problema de la contaminació en plàstic creixi. El plàstic tardarà fins a 1000 anys a descompondre's. Però el tic de llençar-lo pot acabar avui. Lluitem contra els plàstics d'un sol ús. Aprèn com ho podem fer a barcelona.cat/plàstic0.